Jo soc la Juliana, de la Universitat de Barcelona, i compartiré amb vosaltres una mica això dels relats de vida. Una de les coses que nosaltres pensàvem dintre de la recerca era que era molt important també recollir la percepció dels joves. Sempre parlem dels joves sense els joves. I ens semblava molt rellevant i molt important poder veure trets de dintre del propi jove, des de la seva vivència, des de la seva percepció, des de la seva interpretació, com ells veien això de l'apoderament. Evidentment, com que el tema apoderament també és un tema que sigui molt fàcil, una de les coses que vam fer primer va ser socialitzar el que nosaltres enteníem per apoderament amb els joves i vam decidir, us vam plantejar que era molt interessant recollir com ells recordaven durant tota la seva vida, i per això parlem d'una història sinó de relat de vida, perquè ens expliquen en quins moments, en quines situacions, en quins espais, quins processos, què és el que ells recorden, què és el que ells creuen que va jugar un paper molt rellevant en la seva vida i que els va permetre arribar a aquesta cosa que nosaltres definíem com a apoderament. I d'alguna manera ens van ajudar a construir un coneixement que després hem pogut posar en relació en els altres espais de la recerca. Era important també veure com ells representaven, no? Per exemple, si parlàvem d'espais, com ells veien els espais o com ells imaginaven que serien aquelles coses, que aquells moments o aquells processos que per ells havien sigut rellevants. Per poder fer això, vam estar buscant una sèrie de persones que havien d'estar disponibles i disposades per explicar-nos el seu relat de vida, que havien de tenir certa predisposició per voler compartir, perquè els estàvem demanant una cosa de revisió íntima, de coses que a vegades, i ja ho veureu després quan us explico una mica més, que es va remoure, quan comences a pensar què em va passar, què em va fer créixer, què em va fer sentir-me més autònom, quines coses van posar en joc perquè ja ho sentís, perquè s'apoderar, es van remoure algunes qüestions, i d'una entrevista a una altra variaven alguns elements perquè al posar-se amb aquella dinàmica d'explicar i de relatar la seva història, el seu procés, doncs havien reviscut elements o havien emergit elements que potser havien com oblidat. Llavors el que vam fer va ser seguir un procés en el qual primer ens vam reunir amb ells, els vam explicar què enteníem per apoderament, els vam demanar la seva predisposició, la seva possibilitat d'explicar-nos, entrar en detall, una mica escudrinyar dintre de la seva vida i poder repassar aquests processos. Aleshores, a partir d'aquí vam buscar una sèrie de joves que no eren ni els grans herois, ni genis, ni persones molt especials, sinó eren joves de l'entorn, del voltant, que intentaven que fossin molt diferents entre ells, és a dir, joves que potser venien d'un entorn rural, d'un entorn més urbà, que havien tingut més formació a la vida, que havien tingut opcions d'entrar en el mercat laboral i no, és a dir, diferents perfils sense voler esgotar les possibilitats, perquè tots són diferents i tots tenen possibilitats diferents, però és una mica que fossin diversos entre ells, però persones que ens havien arribat o bé pel Consell Assessor que té la recerca o bé pels propis membres que conformem aquesta recerca, persones que ens sonava que havien sigut capaços de la seva vida anar superant moltes coses, que havien fet estudis, sense buscar que tinguessin grans sabers, o senzillament que haguessin fet un procés vital i que d'alguna manera pensàvem que se n'havien sortit molt bé la vida. Llavors, en aquests joves que pensàvem que se n'havien sortit bé i que havien fet un procés d'apoderament, els vam entrevistar, els vam demanar si volien compartir com era que havien arribat a aquests nivells d'autonomia, de capacitat de decisió, de poder fer coses a la seva vida. I a partir de les xerrades amb ells vam fer diverses sessions, després vam mirar els seus relats i ja els vam fer un retorn del que havien explicat per veure si nosaltres, perquè en definitiva quan nosaltres buidem i relatem, estem fent una interpretació del que ens diuen i volíem contrastar també si allò que ens estaven dient realment era el que ens volien dir i no era una interpretació o una sobreinterpretació que fèiem nosaltres. Van sortir moltes coses, jo us en comentaré algunes perquè com han dit els meus companys ho tenim en el temps, teniu aquí documentació que podreu ampliar, però va ser molt interessant que algunes de les coses que ens deien tenien a veure amb aquests espais. Quins eren els espais d'apoderament? I em van anomenar diferents, però una cosa que era interessant i que volia remarcar és que quan parlaven dels espais deien el que és important és com són aquests espais, és a dir,
confiança, a millorar la meva autoestima, etc. O sigui, la mirada de l'altre com un element molt important. També era molt important quan passava un incident crític. I això ho vinculaven amb tenir també referents que els ajudessin a